braços. I les parets de colors observa els Mossos con observador. A les idílies igual per on surti el sol, cerques i així quan cap només hi veig pols. El barri somriu perquè no estem sols, farem els seus pals exemples ocults, però que no es guapa el seu entorn. Xarxa d'afinitats dinamitant els ciments del món. Joventut i experiència, referents potents des de Sant fins a València. Yo veo una clamor de evidencia a la mentira. Te estimo. Teóricamente una balanza mezclada quebrada. Te estimo. No son fáciles ni que yo que quiera de mi ciega. Te estimo. Llevo dando de las ciencias por tu descarga.